Els Bufacanyes, el programa que parla de còmics a Mataró Ràdio. Molt bon dia, Bufacanyes! Bon dia, Pedro Vicente del Roble. Bon dia, Víctor Calderón Ufo Benítez. Què tal? Com t'agraden els aliens a tu, eh? Bueno, sí, de fet, ja saps que tinc diversos còmics relacionats amb l'ufologia. Tinc un, que és molt divertit, Ah, sí? que explica diferents casos dels UFO, editat per Estiberri, És veritat. l'Azul. Sí. Està molt divertit. Azul es diu, eh? És molt guapo. Sí. Azul gris o gris azul? Bueno, algo així. O azul. Sí, havíem parlat d'aquest còmic en un especial que vam fer d'Aliens, també. Avui és un programa especial, però no parlarem d'Aliens, una mica sí, però no gaire, perquè no volem fer més spoilers. Algo passarà. Perquè és un programa especial, tenim a l'Adrià Turín aquí. Hola, Adrià, què tal? Hola, molt bones. Molt bé, vens del Masnou, això sí que... Maresmenc, lliure i tropical, Sí. és avui a total. Sí. Vens a presentar un còmic que es diu Canícula. És un còmic que succeeix al Maresme, ara ens explicaràs una mica això, on estàs situat. No sé si és un lloc real, sí, no... Determinat. És indeterminat. Maresme indeterminat. Baix Maresme, podria ser. Vale. Abans de que ens comencis a explicar, li preguntaré al meu company Pedro Vicente Roble que ens faci la sinopsis, perquè ell les fa bastant millor que jo. Especialista en sinopsis. Em vaig treure la carrera sinopsista. Pues, de què va aquest còmic Canícula que va presentar-nos l'Adrià Turín avui? Va... Com ho podria dir? És que no vull dir-ho de què va realment. Ja. Perquè al principi va d'una cosa, però realment va d'una altra. Va de moltes coses. Va de moltes coses. Però bueno, tot comença... el típic senyor del videoclub, amo del videoclub, que és en veritat és un director frustrat. No com Quentin Tarantino, que treballa en un videoclub, però després va ser Quentin Tarantino, no? Aquest no serà mai Quentin Tarantino, no? Vale. I què passa? Que té un amic que no està gaire bé, no? I de cop i volta no saben per què els hi arriba, perquè ell va agafant cintes de VHS per digitalitzar, i no, que a vegades n'hi ha pel·lícules que estan descatalogades, el xaval amb una ànima tot bonachona de, no, haig de catalogar, compro cintes al rastro i tal, per si alguna cop trobo una cinta descatalogada, doncs puc guanyar diners, però a sobre la cataloguem i la podem, reimprimir. Col·leccionistes... Sí. Què passa? Que troben una cinta que quan la posen... Snuff Movie, eh? Snuff Movie, tu. Què és això, Snuff Movie? Què passa? Que l'altre surt, el del videoclub surt a vomitar i l'altre li falta, i ho diré molt cru i molt barruerament, masturbar-se davant de la pantalla mentre està mirant la Snuff Movie, no? I a partir d'aquí n'hi ha una sèrie de coses, evidentment, l'altre té poder sobre el director de cine fracassat i n'hi ha una conxorxa per segrestar una iaia, matar-la i gravar-ho. I jo ho deixaria aquí. I ho deixaríem aquí. I després n'hi ha l'altra part, l'altra part, que és la protagonista del còmic. És una noia que... Adolescent, evidentment, que li flipa l'ufologia. O sigui, l'ufologia als ovnis, no? Sí. I la noia, pues, cada tarda viu amb el seu oncle, que mai el veuràs, i cada tarda agafa la bicicleta, se'n va a un descampat que hi ha de bosc, que està tot brut i tal, i allà n'hi ha un sofà podrit, s'estira el sofà podrit, a veure i a fumar, i a esperar a veure si apareix algun UFO. I jo ho deixaria també. I ho deixarem aquí també. Al final, les dues històries... Tot lliga. Sí. I n'hi ha un gir d'un personatge... Sí. dels que he mencionat, però no diré quin, que fa esgarrifar. Sí. I ja està. Què t'ha semblat la sinopsis? Força bé, o sigui, zero spoilers, tot rodó, molt bé. Uf, m'ha costat, estic a punt de dir algun, És un còmic que es diu Canícula, que Canícula això és molta calor o alguna així, no? Què vol dir? Canícula és l'època de l'any on les setmanes que fa més calor, intensa, això a l'estiu. Situat a l'estiu, l'estiu també forma part del còmic. També dèiem això, el lloc també és com un personatge dins del còmic. Com va sortir això? Això va sortir un estiu molt calorós o no, aquesta història? Això és una idea que no me'n recordo ara ben bé quan se'm va acudir, que tu apuntes en una llibreta i bueno, és la idea que vaig aconseguir estirar el fil i que no es trenqui el fil i vaig dir, doncs mira, ja que tinc una idea potent, la presento a un concurs i a veure si va guanyar el concurs. No només vas estirar el fil, sinó que li vas donar 4 voltes al fil, perquè realment és això, és un còmic que fa moltes voltes. Jo quan vaig començar a llegir-lo, jo me'l vaig llegir aquest estiu passat
Amb molta calor. A l'avió anant a Praga, també s'ha de dir això. No és una informació que aporti res a la història, però jo la dic. Fardant que has estat a Praga. Sí, molt maco Praga, per cert. I això és un còmic molt estiuent, també dèiem, i que jo el vaig agafar amb una idea preconcebida per la portada, per la sinopsis, tal, i és això, és un còmic que dona moltes sorpreses, no? Em va sorprendre també molt l'humor negre que fa servir, no? I en general la història tèrbola que és, no? Sí, la idea era fer una comèdia criminal. Vale. I a partir d'aquí, pues, totes les idees que se m'acudien i que veien que podien encaixar... Rotllo Hermanos Coen, no? Quan fan aquells criminals tan sapastres i cutres, que seria el cas, de fet. Sí, exacte, rotllo... Una història així, la base que sigui absurda, com, jo què sé, pues, com el Gran Lebowski, per exemple, al final se li pixen a l'alfombra i això ho mou tot, pues... Sí. També això, en moments com incòmodes, no sé si estava buscat, entenc que sí. Hi ha moments cap al final del còmic que són molt incòmodes. Sí, que és com incòmode. T'agrada posar incòmode l'actor? Ho buscaves? Com ho vas treballar també això? Jo diria que m'ho he trobat, no sé... Sí, va anar també, sola? Clar, és la primera novel·la gràfica, així, el primer còmic llarg que aconsegueixo escriure i és, bueno... Sí. Faig el que puc i és el que surt. Vull dir, no vaig triar entre moltes històries ni... Vaig fer directament el que em va sortir. T'anava a preguntar pel ritme, si com havies treballat amb el guió i tal, perquè és això... Va ser una bogeria, clar. Amb aquest còmic he après a fer guions. Sí. Fins aleshores no havia passat de fer una historieta de 20 pàgines, com a molt. Vale. I de fer el guió del còmic vas necessitar consells i ajuda d'algú? O no. Més o menys tu amb auto... Masoquisme, jo sol a casa estirant-me els cabells i... Vale. Sí. Perquè et quadrés tot, no? Sí. Va ser un procés llarg a l'hora d'escriure? Va ser, sí, i sobretot quan em van atorgar el premi. Clar, jo la història sabia més o menys com començava i com acabava, però el guió no el tenia acabat quan em vaig presentar al concurs. Això no ho hem mencionat, és el còmic, va guanyar el premi menció especial del Premi Finestres de còmic en català el 2023. Han passat uns anyets, però com bé diem, els còmics no tenen data de caducitat. I això, arrel de guanyar el premi, vas haver de fer... Clar, vaig haver d'escriure el guió. Vale. I va ser una mica la bogeria, perquè clar, jo tenia redactada una sinopsis i ja no em podia moure, perquè deia, ara si començo a escriure el guió i me'n vaig de la història que he presentat, a veure si em diran alguna cosa. Vale. No, i que potser acaba perdent sentit el que tenies tu preconcebut abans. Molta pressió per haver guanyat el premi, va ser... Sí, podria dir que no, però sí, en realitat. Sí, no? Sí, no va ser una notícia... Bueno, suposo que la notícia va ser positiva, però... Molt positiu, però... Però va fer pancar. Sí que hi havia alguna de, hòstia, que això és sèrio, que això... Aquí ja... En què pagarà, saps? L'editorial Finestres... Posa't el micro una mica així, perfecte. L'editorial Finestres, que també... Això ho parlàvem també amb una altra obra d'humor que té l'editorial Finestres, que és aquesta dels dos policies. Com es diu? El rei dels cargols. El rei dels cargols, això mateix. Ho parlàvem molt que aquesta editorial també... Jo crec que les seves obres, els seus títols, també tenien un caràcter més social, un caràcter com més adult, sèrio, tirant a sèrio, i amb aquesta obra, Canícula, i amb el rei dels cargols, crec que també es desmarquen, aposten per projectes amb humor, més gamberros, i també crec que aquí també està una mica, jo sempre ho defenso, el tema de... llegir còmics per passar-ho bé, no? Perquè no sempre no sempre un còmic t'ha de canviar la vida, no? Sí, no s'han d'explicar sempre històries transcendentals, ni buscar això crítica, no, és pura diversió. Jo, de fet, quan me'l vaig acabar de llegir, em va venir a la ment una pel·lícula que no té res a veure, però podria ser d'humor negre i retorçada com és, que és La Casa de los Horrores, que és aquella que han fet un musical, que és aquella planta carnívora, que el protagonista aquell d'ulleres que surt als cazafantasmes, no? Sí. Que li va donant menjar, li xucla el dit, li xucla la sang. És una pel·li molt antiga, no? És en blanc i negre, sí. No, és en color. El que passa que jo soc molt antic. La primera és en blanc i negre, em sembla. És en color, però està destanyida, crec, del temps que ha passat. Bueno, i aquesta, i veia que dic, ostres, allà veus com es quarteren a la penya a la Casa de los Horrores i li donen la planta per menjar,
Per a la gent es faci una idea, jo quan vaig acabar de llegir-me això vaig dir, hòstia, mira, la Casa de los Horrores. Sí, dèiem també això de passar-ho bé per passar-ho bé, però jo crec que aquesta història també té com un punt de reflexió i que fa pensar. No sé si també ho vas buscar. Suposo que de qualsevol història li pots treure les lectures. Sí. Això t'agrada com... Sí. Que el lector també pugui interpretar algunes escenes o algunes diferents narratives del còmic a la seva manera. Sí, no, a veure, si li vols buscar coses, sí, pots trobar-hi també, jo què sé, una crítica als mitjans de comunicació, per exemple. Sí. Perquè passa durant l'estiu i surten contínuament la ràdio i la tele, van donant notícies. Sí, estan les notícies referents al tema de robatoris violents a xalets. I dius, cony, quan arriba l'estiu resulta que t'has de fer del Securitas Direct, sí o sí, perquè... Sí. Això abans ho comentàvem, que succeeix al Maresme i és la pregunta obligatòria. Gravant aquest programa a Mataró i tu sent de Masnou, si està basat en alguna vivenda, alguna ciutat, algun carrer... Podria haver fet que fos Masnou directament, però com que vaig dir no em vull liar a tenir que fer els paisatges i tot, i que la gent em digui ai no, que l'església no apunta cap aquí, apunta cap allà. Tot per comoditat que et diguin alguna cosa, Exacte. Ben fet. Però sí, bàsicament és Masnou. Sí. I fas servir, a l'hora de dibuixar, entrant també una mica a la manera teva de treballar, fas servir referències visuals, fotos i tal, per dibuixar? Com sí, en algunes... Sí, quan anava apurat ja de temps i no podia dedicar-me a allò, que si havia de fer una gran perspectiva, me'n recordo les últimes pàgines que hi ha una imatge que es veu l'autopista ja per Es Montgat. Sí, Google Earth directament, calcar... Sí. Allò, tinc una setmana per fer l'entrega, no puc estar aquí. Ho fan servir molts autors i autores a Google Earth. És un d'aquests secrets que tothom sap, no? També parlava amb tu fora de micro que la paleta de colors és una paleta de colors que això queda molt d'amor propi cap a la comarca, però és molt maresmenca, perquè ho estàs llegint i dius això és mediterrani, és tal. A més, amb referències de detallets com la iaia, que surt bevent contínuament quintos d'Estrella. Sí. D'aquí els hi demanem que gràcies, Estrella, per enviar-nos una caixa de quintos. O Xivega. I veus moltes referències d'aquestes. Et va ser difícil escollir aquesta paleta de colors o ho tenies molt clar des del principi? O va ser molt natural per part teva? Va ser natural, sí. I ja m'agradava el contrast aquest d'una història molt túrbia, però que la meitat de les pàgines siguin lluminoses, saps? Sí, són colors molt lluminosos, realment. Com ho feies, el treball de color? Perquè és una cosa que m'interessa i quan hem parlat amb coloristes també sempre és curiós saber una mica com ho treballen. Decideixes una paleta de colors i després les vas aplicant a les pàgines o a mesura que vas fent les pàgines vas traient colors? Al principi, les primeres pàgines vaig, sense pensar-ho massa, vaig decidir els colors i després sí que miro de, si ja tinc un color, repetir el mateix, de no afegir un groc diferent. Com de limitar la paleta, diguéssim. Donar-li una continuïtat també a l'hora de llum. Sí. I a nivell gràfic també, no t'ho hem preguntat, treballes amb analògic, amb llibreta o amb digital? Tot digital. Sí. D'acord. Des dels esbossos fins a l'art final, tot. Sí. I retoques molt o dius, hasta aquí, punto? Bueno, fins que la data d'entrega em deixa. Sí, no? Estic retocant fins l'últim dia, l'últim moment. Això dèiem també que aquest és com la teva primera obra així completa, títol més llarg, no? Sí. En una fira, aquí la Diada del Còmic en Català, que és la fira que fem aquí a Mataró anualment, vas venir també com a paradista, autoeditor, no? Exacte. I vas portar també els teus fanzines, que els tenim també per aquí per la taula, que són els gatsters, que per mi és un concepte que és tremendo, perquè jo tinc un gat que és el Detective Jazz, és un gat que és Detective Jazz. Llavors, uns gatsters em semblen, això pots ampliar aquest univers de gats, no? Amb el joc aquest de paraules, que els arxenemigos dels gatsters són els gossos d'esquadra. Tal qual, sí. Aquí hi ha molts jocs de paraules. Una fàbula de gats gossos...
Sí. Abans de Canícula havies autopublicat coses més fanzineres o has coincidit una mica tot? Va coincidir, guanyar el premi i inscriure'm al primer... Vaig anar a l'Ocòmics i va ser quan vaig començar a treure els Gatsters. Guai. Sí. Abans havia fet coses així a casa, penjar-lo a la web, però no havia imprès mai un fanzine ni anar a vendre enlloc. S'ha de dir que a la teva web, ara que ho menciones, també podeu adquirir els seus còmics, que són els Gatsters i el Canícula. Els Gatsters són en blanc i negre, són un format més petit, no? Sí. És, més fanzineros. Fanzine de butxaca, podríem dir. Artesanal, 100%, sí. Explica'ns una mica d'on surt també això, perquè, entenc que deu sortir d'un acudit, perquè realment Gatsters, sí, no? Sí, el primer va aparèixer un gat de casa meva, també. Sí. I d'aquí, no sé, em va donar per començar a dibuixar gats i vaig trobar una manera curiosa de dibuixar-los. El gat era una mica entremaliat i això de Gatster, no? Té l'esperit aquest de Gatster, una mica de fill de puta, diguéssim. Què tal és això d'autodita i això el tema de fires i tal, perquè entenc que són com projectes molt diferents. Sí. Publicar amb una editorial com l'editorial Finestres o... Molt diferent, sobretot amb els temps. Jo amb els Gatsters, des que se'm va acudir la idea fins que vaig tenir el primer fanzine imprès i van passar 2 mesos o així. Amb el còmic et dones compte que, van passar gairebé 2 anys fins que no va sortir. Ostres, sí. I dona el material molt abans, sí. La visió, tocar alguna cosa. Van fer tocar molt del còmic o el van deixar tal qual? No, alguna coseta així, algun text que es podia millorar... però no. M'agrada molt a nivell... Molta falta d'ortografia. Això sempre, no? Sí. Sí, perquè la rotulació també està feta a mà, manual, és digital, però que està feta a mà. La lletra és teva pròpia? La lletra és meva a pulso. Ostres, tens una lletra molt de comiquera, però que no és la lletra típica comiquera, però que està molt guapa. Sí, amb això m'hi he esmerat en trobar... Sí. Has estat molt de temps per trobar aquesta lletra que t'agradés? Sí, donant-hi moltes voltes. Ostres, però escriure tot això a mà és trigar, perquè quan... La gent no se n'adona que quan s'escriu en majúscules trigues més que quan escrius normal. Sí. Jo me n'adono perquè a vegades escric en majúscules. Es llegeix millor, Sí, no, sobretot per llegir còmic o alguna cosa així, sí. És a dir, la rotulació, la tipografia també són elements gràfics que formen part també de la teva composició. I també volia mencionar i destacar aquí el Canícula, llegir-la, també fan servir com molts estils diferents per representar escenes, diguéssim. No estils, sinó recursos diferents, no? Sí. Fins i tot alguna com més infografia o alguna cosa així. Això també se't van acudint a mesura que anaves treballant. És algo que tens premeditat i dius, vull fer una infografia, sí o sí? Sí, és cap al final, que hi ha una pàgina... Sí. Que s'havia d'explicar un concepte i, de fet, no estic gaire orgullós d'aquelles 2 pàgines. No? No. Si t'hi fixes a la pàgina anterior, abans de girar, hi ha un personatge que ja t'avisa. Demano perdó, les 2 pàgines següents són una turra, però no vas trobar una manera d'explicar tot el que t'havia d'explicar sense fer una turra. Doncs a mi em va semblar curiós, em va agradar, perquè és això, és una turra, però és una turra necessària i agradable. Sí, però a mi m'agraden els còmics quan les bafarades són curtetes i vas passant pàgines així rapidíssimament. Doncs t'anava a preguntar, no sé si coneixes un autor, crec que és canadenc, que es diu Seth, que també fa moltes infografies d'aquestes i t'anava a preguntar si era un homenatge o alguna cosa, perquè em va recordar molt amb ell, realment, amb el tipus de... Però el Set fa moltes infografies? O sigui, és molt, com podríem dir, és molt minimalista en general, però també fa com pàgines, Chris Ware, vols dir? Bueno, Chris Ware encara en fa més, però Set també té algunes coses, per exemple, aquest que va com d'un tio que és esportista i tal, bueno, sí que ha fet... No és... O sigui, Chris Ware és... Aquell llegit de Set no és... Vale, no té tantes, no? Però sí, per exemple, Chris Ware també és un altre que encara fa servir moltes més, no? No sé, també preguntar-te per referències, ja que estem. No sé si aquests autors et diuen alguna cosa. Chris Ware més que el Set, sí, i tant. I després també molts francesos, o el Blaine, o l'Arsenet, també molt.
El Blaine és molt bo, Jo tenia apuntat aquí també còmic clàssic franco-belga, pues així més cartoon. Sí, i més cartoon, no? Perquè el teu estil de dibuix té com aquest toc cartoon, no? Sí. A l'hora de dissenyar personatges, per exemple, com tu ho fas? El que et surt del llapis o busques, per exemple, també referències? I dono moltes i m'agrada que tinguin algun punt que sigui... En comú? No, que sigui recordable, saps, aquell personatge. Sí. Per exemple, la Paula, la protagonista, pues, les ulleres aquestes i la melena, pues... Sí. Sé que amb 2 traços puc fer-te entendre que és aquest personatge. Sí, busca senzillesa a l'hora d'identificar personatges i tal. Que tinguin sempre un tret la característic. iaia poses arrugues i perquè la dibuixes que sembla una pansa, tu. Està molt bé. Bueno, i parlant en francès... Sí, cert. El bé diu, us porto una cosa, i dic, hòstia, hem portat la revista Charlotte, que és una mensualitat, és una mensualitat, i que és un magazín de còmics que costa 14 pavos més o menys, i que publiquen a gent com, per exemple, Chris Ware. Sí, ara mencionaven Chris Ware, també el Johnny Ryan, autors bastant de còmic indie, no? I què ha passat? Pues que han publicat... A l'Adrià Turina. El Canícula, a l'Adrià Turina. Explica'ns d'on ve això. Això és la bogeria més gran que m'ha donat Canícula, vaja. El dia que em va trucar l'editor i m'ha dit, escolta'm, que hi ha uns francesos que estan interessats en comprar-te els drets. Genial. No m'ho crec. Ni l'editor s'ho creia, deia. O sigui, un autor com tu, que té la primera... Actor nové. I va ser res, al cap de, no sé si van ser 2 mesos de que estigués publicada ja Canícula. O sigui, va ser superràpid, sí. I també la publicació serà com per capítols, perquè és una revista, ja deia, mensual, no? Tu t'has hagut de replantejar algun còmic o el còmic sortirà... No, els hi vam passar els arxius i s'ho han muntat. Vale. Però deia, potser al ser per capítols... Bueno, realment funciona molt bé per capítols aquesta història. Sí, jo crec que sí, que és fàcil de dividir. Sí. Seran unes quantes mensualitats, entenc, perquè la història també té unes quantes pàgines. 10 capítols. 10 capítols, bueno. Si sou francesos o si llegiu en francès, no sé què feu escoltant aquest programa, però... No, els donem un mèrit, volen aprendre català. Us donem un petó, un mèrit, i també us animem a que compreu aquesta revista, perquè hi ha autors, ja us dic, molt interessants, a part de l'Adrià... Martin Byron, Julià... Aquí l'últim mico soc jo, aquí, d'aquesta revista. Sí, jo que sé, que estigui Chris Ware, per exemple, és un... Johnny Ryan... També. No sé si vas visitar l'expo de Chris Ware, que va estar a Barcelona, que també era tremenda, i el van tenir aquí també fent diverses xerrades. Aquí al programa no, a Barcelona fent diverses xerrades, molt interessants. Encara no som tan importants. No. I Adrià, tens algun projecte en futur? Ara sí, estic treballant en... Podem dir alguna cosa? Còmic. No sé si es pot preguntar més o... Serà amb Editorial Finestres i amb un guionista ara, a 4 mans. Ah, guai. I què tal és treballar, de fet tu obres tot sol, menjant el cap, això em quadrarà, el que he escrit aquí ho sabré dibuixar, hola, m'he escrit això, dibuixa-m'ho, i tu allà... No ha estat tan així, ha estat l'editor que ha dit, mira, tu i tu em sembla que feu bona parella, què tal si em feu una història sobre X? No explico res. No cal que... Com ha estat? I aleshores, entre el guionista i jo, més o menys hem dissenyat els personatges així una mica i ell després ja ha escrit el guió i la trama de tot. Ah, que guai. O sigui que... Que guai. Està per guai perquè estic dibuixant alguna que també he dissenyat jo, diguéssim. D'alguna manera, sí. No? Suscita 4 mans els personatges i a partir d'aquí a volar. Crec que és la millor manera també de treballar. Sí, després el que més em costa, que és escriure una trama i un guió i que tingui tot un nus i un plantejament i tota la pesca, pues, d'aquesta feina me'n lliuro. Sí. Ben fet. De luxe. Dels gàsters també ens has ensenyat, ens has portat una aventura nova, aventura vampírica, a més. Entenc que, a part d'estar treballant aquest nou còmic per Editorial Finestres, segueixes fent autoedició i autopublicant coses. Sí. Que és com un vici... És un vici, no? No, perquè molts autors... L'autoedició, ese vicio. Sí, és un divertimento, perquè després tampoc, si aconsegueixo, com es diu això...
quan arribes a cobrir els gastos... Sí, pues, sí. Sí, ja és molt, no? A l'AMC 0 ja va haver... Si em puc pagar els 70 euros que val el tòner, pues... Sí, no, és el que té l'autoedició també. Exacte. No sé si vas a moltes fires o no i com funciona la cosa. Com veus tu el món de l'autoedició una mica? Veus difícil també, deies això? Veig que, bueno, si estàs és perquè tu passes bé, no? Per vocació, no? Sí, no hi ha una ambició, per tant, difícil no ho veig difícil tampoc. I hi ha moltes fires i... Sí, pots triar i tot. Estaràs aviat a alguna fira? Estaré la propera, m'han agafat el Graf. Ah, molt bé. Suposo que la Dia del Còmic també em tornareu a trobar. Espero que sí. Que aquest any la Diada del Còmic jo crec que ho podem anunciar ja. Ho anunciem? Segur? Sí, vinga, va. Ostres, no sé jo, Aprofitem que estàs aquí. Aquest any la Diada del Còmic en català es celebrarà a Mataró, a la plaça Santana, com els darrers anys, i serà el 18 d'abril, un cap de setmana abans de Sant Jordi. Cuidado. Ojo, Ojo. I això, esperem que l'Adrià pugui venir, ara després acabarem de parlar de detalls. I el Graf és al març, i també tenim moltes ganes d'anar-hi, perquè com cada any al Graf hi ha molta cosa. No sé si ja també anem tancant el programa una mica i parlem de recomanacions, que a nosaltres sempre ens agrada parlar molt de recomanacions. No sé si segueixes algun altre autor així, més d'autoedició, que vinga al Graf, perquè aquest any no he vist encara qui ja ha confirmat, però sempre porten com material molt guai. El cartell ja l'han anunciat, que és de l'Ivan Gil, que és molt xulo, no? No sé si segueixes tu algú altre. Sí, bueno, vaig conèixer just l'any passat, que va ser el primer que vaig fer parada al Graf. Sí. Vaig conèixer la gent del Postcòmics, per exemple, l'Arnau Vendrell. I la Rosa Codina, molts jefes. Sí, molt guais. També hem parlat amb ells moltes vegades i també és això. Bueno, també patint una mica les desgràcies i les gràcies de l'autoedició, que al final és això, no? Però bueno, pues estarem atents també al Graf a poder, pues això, fer també alguna entrevista com... Algo farem. Sí. Guai, doncs això, vols que fem bufeters o què, per acabar? Bueno, sí, quin és el teu còmic de capçalera? Ostres. Et farem pensar una mica ara de còmics. Pregunta difícil. Sí. Us diré qualsevol novel·leta d'aquestes del Jason. Vale, ostres. Per exemple. És una saga que jo no he seguit gaire, però sempre m'ha cridat molt l'atenció. Jo recomanaria començar per Jo maté Adolf Hitler. Sí. Recomanadíssim. Aquesta potser és com el títol més cridaner i el més típic, no?, per llegir-lo. Històries boges i... Sí. Vale. Societats estrambòtiques. Potser també em recorda una mica els teus còmics, ja sona... És possible. Que hi ha aquí una mica d'influència, també. Sí. Que també, el teu còmic, no hem parlat de Canícula, també trobo moltes referències, això, abans has mencionat Tarantino, per exemple, també jo l'he vist aquí, també moltes referències als principis dels 2000, a Kevin Smith. És que està ambientada a principis del 2000. Hi ha els hermanos Coen amb lladres cutres, que els hi surt tot... Que són gent dolenta, però dolenta i dolents. Que la dolenteria la fan malament. Sí. Són cutres. Lladres cutres, sí. Podrien ser també els lladres de Solo en Casa. També, sí. És aquest prototip de personatge. Tirant més als 90, 80. Com hem dit, una sàtira gore que està molt bé. Doncs sí, si vols afegir alguna cosa més, si no, anirem tancant la paradeta. Sí. Això, recordem, ens podeu escoltar a Mataró Ràdio i a 20 ràdios més de la xarxa local de ràdios. 20 comptant Mataró Ràdio. Vale, bueno, sí, són moltes. 19 més. Bueno, és que són moltes. Són poques, No, ens teniu també a YouTube, que som els Bufacanyes, i a xarxa social @elsbufacanyes. A l'Instagram, no? Sí. I també a Twitter. A la X, que abans era el Twitter. Sí. Molt bé, també tenim l'Adrià Torina, el teniu també a xarxes, que vas compartint també algunes il·lustracions que vas fent. A part, també és molt sacrificat. També podeu trobar els seus fanzines, a part del Graf, que estarà a la seva pàgina web, que és també Adrià Torina. Bueno, que et busquin Adrià Torina a Google, no? Si entren, a Google o a l'Instagram, estan els enllaços per allà. Doncs moltes gràcies per acompanyar-nos. Nosaltres ens veiem la setmana que ve, també. Si seguim vius, sí. Perfecte. Doncs ens veiem fins ara. Adéu, Bufacanyes! Adéu-siau.